En aquest hotel de 4 estrelles, ubicat al centre de Vila, han tingut totes les habitacions ocupades per Cap d'Any. La majoria dels que s'hi allotgen són espanyols que visiten les seves famílies que viuen a Eivissa. Tots busquen la tranquil·litat a l'hivern eivissenc. Hi ha molta gent, sobretot estrangers, inglesos i alemans, que trien Eivissa per la tranquil·litat que en aquestes fetges. D'altres hi passen les festes perquè tenen una segona residència a Eivissa, també perquè volien conèixer l'illa per aquestes dates. Jo sempre vinc aquí a l'agost, però també s'està bé i no és com l'agost, que no et pots ni moure, llavors està bé a temperatura també i tot. Estarem 6 dies, seran 2 dies de festa, un més tranquil, un altre de festa, i després, ja saps, tornes a casa i després és quan necessites més vacacions. Tot està tranquil i la naturalesa és preciosa a Eivissa. Nos parece Navidad un sitio donde se puede estar tranquilos. Vale, vamos a ir a una zona apartada, no discotecas, y entonces, pues bueno, donde se puede descansar y una zona privilegiada. 14 establiments turístics estan oberts al municipi d'Eivissa, 25 a tota l'illa. A la Federació Hotelera remarquen que molts empresaris opten per obrir tot l'any, independentment que els surti o no a compte, i reclamen més connexions directes en capitals d'Europa, també a l'hivern. I perquè al final, si tots tancàssim, l'illa estaria morta. I hi ha alguns valents que tenen que dir, doncs, jo optaré per obrir tot l'any. Em compensa o no? Bueno, però estem oberts. Es preveu que per febrer i març obrin altres establiments. L'any passat, per Setmana Santa, varen obrir un 40% més d'hotels que per les mateixes dates del 2018.